Globalia ja ha retornat al Ministeri de Foment els doblers que li reclamava l'administració per haver cobrat de més a les subvencions pel descompte de residents, una xifra que no ha volgut divulgar Foment però que el diari digital El Confidencial calcula en 13 milions i mig. Les investigacions es varen iniciar arran d'una denúncia interposada el 2007 per la Confederació Espanyola d'Agències de Viatges, que assegura que aquesta quantitat és insuficient. No es ni el 10% de lo que puede ascender esta estafa. Por diferentes fuentes del cálculo que hacen, es casi que ronda los 120 millones de euros. La denúncia d'aquesta entitat va posar en marxa una investigació de la Direcció General d'Aviació Civil que ha durat 2 anys, durant la qual s'han analitzat prop de 6 milions de bitllets aèris. Finalment, segons el Ministeri de Foment, s'ha determinat que Globalia va vendre bitllets entre la península i Balears, Canàries i Ceuta i Melilla a un preu rebaixat aplicant el descompte de resident. Després va reclamar al Ministeri de Foment la subvenció corresponent per aquest descompte de resident a un preu superior al qual havia venut els passatges. Ara Globalia ha arribat a l'acord de tornar els doblers que li reclamava l'administració, un fet que suposa el final del procés per la via administrativa però no la judicial, ja que la Fiscalia ha interposat a Air Europa una querella davant l'Audiència Nacional per aquests mateixos fets. El jutge Eloi Velasco encara no s'ha pronunciat sobre si l'admet a tràmit.